La publicació del butlletí de la província confirma el que ja hem estat avançant darrerament a TAC12. Sense grans sorpreses, ja s'han desvelat tots els noms. Si fa no fa, norma general, els electors podran escollir entre el mateix nombre de candidatures, si bé alguns partits canvien. Començant per la ciutat de Tarragona, on els 27 regidors de l'Ajuntament se'l disputaran un total de 13 llistes, una més que el 2019. El més rellevant és la fragmentació de l'espai de l'antiga Convergència, que es divideix en ara Pacte Local, Junts i Convergents. A Salou hi haurà el mateix volum de candidatures que ara fa 4 anys, en seran 12. El fet més rellevant és el canvi de la FUPS de l'actual alcalde Pere Granados, que ara sumarà amb el PSC. Junts, que ara fa 4 anys va guanyar amb Granados al capdavant, ara sota la marca d'ara Pacte Local, s'haurà de disputar l'espai amb Convergents i Junts per Catalunya. El més destacat de Vilaseca també és el pols que el PDeCAT, sota la marca ara Pacte Local, vol fer a l'actual alcalde Pere Segura i el recanvi a les llistes del PSC, d'altra banda, que ara té pràcticament l'antiga plana major de Ciutadans. En aquesta ciutat hi haurà 2 candidatures més que el 2019. On no es fracciona, en canvi, l'antiga Convergència és a Valls, ja que s'aglutina al voltant de Junts. El més rellevant a la capital de l'Alt Camp és que desapareix Ciutadans i, malgrat això, hi haurà 8 llistes, una més respecte als darrers comicis. La portaveu dels Taronja, Cristina Laiz, serà la 2 del PP. Ciutadans tampoc concorrerà a les eleccions a Torredembarra. La formació Taronja no es troba entre les 10 candidatures confirmades i veu com 2 dels seus anteriors membres, Javier Ramírez i Noelia González, passen a Vox, mentre que l'anterior alcaldable, Toni Cruz, és el número 2 del Partit Popular. A Montblanc, les novetats són conegudes però sonades. Respecte al 2019, hi haurà una llista més, 5 en total, ja que desapareix Agrupament Catalanista i dona lloc a les candidatures d'Esquerra, d'Oriol Pellissó, i de Junts per Catalunya, de Josep Andreu, amb el nom de Montblanc Progressa. Junts, com a marca, se la queda ara Pacte Local. A Constantí, en canvi, passen de 6 llistes a 5, perquè desapareix Junts. No es presentarà, per tant, un partit que actualment té un regidor a l'oposició i en anteriors mandats havia assolit el govern municipal. A Altafulla hi haurà 2 opcions polítiques menys, ja que Ciutadans i la CUP no fan llista. Mentrestant, el nom més destacat del dia és el de l'actor Joel Joan, que tanca la llista de Junts. Finalment, a l'Espluga de Francolí hi haurà tan sols 3 candidatures, ja que desapareix la FIC, que actualment és el consistori amb la marca Nova Espluga. Aquí es dona una peculiaritat, perquè Nova Espluga ara sumarà pel PSC i el partit que no farà llista és Espluga Viva. Més enllà d'aquesta radiografia, també destaquen altres curiositats, com aquells municipis on tan sols hi ha una opció política. Al Tarragonès no n'hi ha cap, però entre l'Alt Camp i la Conca de Barberà en sumen 8. Un d'aquests casos és el de l'AMD de Picamoixons, que canviarà de president i de color polític. L'històric Francesc Rull, de Convergència, que ho era des del 2011, no repeteix i el seu lloc l'ocupa Joan Magraner, d'Esquerra.